La primera constància de fotos aèries és de l'any 1956. També és la data de la primera llei estatal que parla de la concessió de llicències en base a planejament. Per tant, tot allò que es pugui demostrar que era un habitatge abans d'aquesta data entra dins la legalitat urbanística. El problema, asseguren des del col·legi, és que entre els anys 56 i 76, data en què aquesta normativa es refon, la majoria d'edificis es construïren sense llicències. Per això ja hi ha qui demana dins el sector que s'estableixi un període transitori, una mena de nova llei company que permeti la seva regularització per fer front a la problemàtica de l'habitatge. Aquestes construccions que estan entre aquests 20 anys, estan com en un limbo, no? Que estan pendents de si són capaços de demostrar que hi ha un paper que diu no sé què. Són habitatges o no són habitatges? Han estat habitatges? Estan implantats, bueno, pues, per què el 56 i no el 76? Són tota una sèrie de qüestions molt jurídiques, molt de percepció, molt polítiques, que s'han de posar damunt la taula i veurem si s'ha intencionat la resolució o no. Nadal està convençut que reduir la compra d'habitatges estrangers no és la solució per fer front a aquesta problemàtica i diu que cal trobar un equilibri entre la contenció territorial i la flexibilitat normativa. Per això ja han demanat incorporar modificacions al decret d'habitabilitat. He fet una proposta en el govern perquè els pisos de... que és tot u, és a dir, allò que se podria dir loft, que tot és un únic espai, se pugui incluir. Avui en dia en el decret d'habitabilitat això no se pot executar. Entre les principals problemàtiques que cuegen històricament destaca el retard a l'hora d'atorgar llicències urbanístiques que arriba fins als 16 mesos de mitjana, a més de la complexitat normativa. Per això Nadal envia aquest missatge als qui governen. Que intenti polítics per veure quina documentació podem aconseguir solució. És a dir, nosaltres, segur que l'administració ha fet els seus deures, però nosaltres també els hem fet, i hem identificat quins són els possibles motius d'aquest retras, i n'hem identificat tres. Entre els principals reptes als quals s'enfronta el sector en aquests moments destaquen la rehabilitació, l'eficiència energètica i la descarbonització.